Santa Bàrbara i Alcanar intenten tornar a la normalitat després del mal son que van viure la matinada de dissabte i fins al migdia. La forta pluja va fer baixar els barrancs i l'aigua va arrossegar tot el que es va trobar per davant. Tot i l'ajuda dels bombers i els veïns, encara s'acumula aigua en alguns domicilis i les destrosses en murs, façanes i carrers són encara ben visibles. En fi, va destrossar tot. Els dos cotxes els tinc plens d'aigua, les dues motos també. I ara és trucar als seguros i aclarir les coses. Aquí tenim un petit apartament, que és on viu ma mare, perquè té 91 anys i la tenim controlada, i el negoci d'estètica, que no ha quedat res. I ma mare vam haver de rebentar la porta, entrar a buscar-la i treure-la en braços, perquè aquí hi havia un metro d'aigua, vull dir, terrible, terrible. Un ensurt que a la comarca del Montsià no és nou. Ja el 2018 la forta pluja va malmetre la zona sud de la comarca i, sobretot, l'any 2021, el temporal va provocar grans afectacions a les cases d'Alcanar, sobretot al carrer del Barranc i al passeig marítim. La inquietud creix entre els veïns que veuen com aquests episodis de temporal són cada vegada més freqüents a la comarca. Ara ja cada any, com aquell que diu, mos està passant, mos està entrant l'aigua. Estem sempre en perill constant. Jo va arribar a un punt en què vaig inclús patir per la meva vida i pel meu fill, perquè érem dins, en l'aigua, i clar, vaig patir perquè vaig pensar això rebentarà, mos acabarà d'entrar l'aigua i mos arrastrarà els dos cap avall al barranc. Però vam sortir com vam poder i ja està, ho vam deixar tot i ja està, i no vam poder fer res més. Nosaltres estem plantejant-nos estar de canviar de casa, marxar, o fer alguna cosa, o parar més compte, perquè també el fallo potser sigui en part nostra, perquè sí que teníem l'avís d'alerta, però penses, baixarà, però no serà una gran cosa. Però en aquest cas vam fallar. Però clar, ara hi ha dues amb un any i mig de diferència, vull dir, això és horrorós. Ens estem replantejant moltes coses, la veritat. I mira, el negoci, el seguro, i aquí s'acaba el problema. Però si ma mare hi arriba a relliscar, tenim un drama. Protecció Civil ha posat en marxa un dispositiu especial de neteja per retirar l'arbrat, les restes vegetals i també la runa que ha provocat el temporal. S'hi ha afegit més d'una 60ena de voluntaris i una 20ena d'entitats que col·laboren per tornar a restablir la normalitat el més aviat possible.